fa cosa de, no sé, recordo, 3 setmanes potser, l'Albert Pallarès em va venir un dia, em va comentar, escolta, els dimarts ens trobem un col·lectiu de gent i acostuma a venir algú i ens parla d'alguna temàtica i hem pensat que tu pots venir com a bomber a explicar el que va passar l'1 d'octubre i jo en aquell moment vaig dir, ostres, bueno, molt afalagat, però ben bé, dic, ostres, que... com ho plantejo? Perquè suposo que aquell dia tots d'alguna manera ho vam viure d'una manera molt, molt particular i segurament inesperada. Per les notícies que teníem inicialment, ens preveiem que el dia 1 d'octubre tindria les conseqüències i uns resultats prou importants, però no sabíem una mica com esdevindria la diada. I de fet això també em va passar a mi. I ara parlo com a bomber, perquè clar, la gent ens va veure, vam sortir molt a la tele, però com a... De fet, la visió que jo s'ho he d'explicar és què van fer els bombers, com ens van planificar i, o s'ha de dir la veritat, el col·lectiu de bombers, com tots altres, molts altres col·lectius, hi ha gent de tota mena, pensen de manera diferent i els bombers no deixa de ser un col·lectiu diferent. El que sí que és cert és que la majoria del col·lectiu sí que està conscienciat amb el tema del referèndum, de llibertat de presos polítics, però no hi havia una organització interna planificada. De fet, no teníem ni el suport de lo que era l'organisme en si i la gent que estava al capdavant. I com us podeu imaginar, de la mateixa manera que es manifestaven els pagesos sortint amb els tractors, doncs el grup d'advocats, pastissers, doncs els bombers van fer el mateix. Prèviament, a la diada de l'octubre, va sorgir de manera espontània un grup que ens anomenàvem Bombers per la Independència o Bombers per la República i mitjançant senzillament grups de WhatsApp o de Telegram és com ens organitzàvem. I ja prèviament, a l'1 d'octubre, ja havíem fet algunes manifestacions, havíem posat pancartes i nosaltres anàvem amb la idea de fer-nos visibles com a col·lectiu, pel que volíem demanar. Però clar, arriba l'1 d'octubre. Bueno, ja, què hem de fer? Què hem de fer? Qui som? Com ens organitzem? Clar, quan pensem en bombers, nosaltres anem vestits com a bombers, tenim material de bombers, tenim uns comandaments que ens diuen que hem de fer i que no hem de fer. Aquell dia era una mica en plan voluntaris. Cadascú, depèn del poble on estava, de l'escola on havia de posicionar-se, doncs es va presentar. En el meu cas jo havia de votar en un lloc, a les Mercedes, però a la resta de la Mercè, però degut a que el vincle que jo tenia amb la Colla dels Xiquets de Tarragona, que fèiem un seguit d'activitats a l'IES Tarragona, doncs la nit abans doncs jo ja em vaig presentar allí amb diversa gent de la colla i vam estar fent una mica d'acte de presència per bueno, que no es tanquessin al col·legi electoral. Jo em vaig quedar allí, la meva idea era estic passo la nit, però l'endemà a primera hora agafo i marxo, vaig a votar, i després entro a treballar, perquè de fet aquell dia estava de guàrdia. Però clar, tot això es va... Ja la nit abans ja es veia que això... Bueno, que pintaven bastos. Ja havien problemes per escoles que no estarien obertes, problemes a l'hora de votar... Bueno, doncs jo arribo allí i estava sol. Vull dir, la planificació, zero, estava sol. I les indicacions que teníem a nivell individual era doncs, de mirar de donar suport la gent, els que organitzaven les meses, si hi havia gent gran, doncs que poguessin no haver-se d'esperar, mirar de fer, si es preveia molta gent, doncs que hi hagués fileres. Inicialment era això, donar el suport. En cas de que vinguessin maldades, doncs la nostra missió era doncs, mirar d'intentar que no haguessin aldarulls. Una mica de posar-nos de barrera entre el que era la ciutadania i les, bueno, no sé com anomenar-ho, les forces de repressió. Clar, en el meu cas estava jo sol, vaig trobar allí... Poca cosa vam poder fer. Ja teníem notícies inicials de que alguns col·legis electorals havien entrat amb més virulència d'alguns llocs que d'altres i bueno, nosaltres esperàvem que arribessin, estava jo sol i quan es presenten allí uns quants membres de la Policia Nacional, jo vaig intentar intercedir o com a mínim vaig posar en primera línia per mirar de calmar els ànims, de comentar-los que dins havia molta gent, havia gent gran, havia nens per allà jugant,
que, bueno, que ja sabíem a què veníem, però que intentaríem parlar, perquè jo tenia companys que estaven a Sant Pere i Sant Pau i gràcies a que van fer d'intermediaris, doncs van intentar, bueno, van aconseguir que no hi haguessin realment batusses i que la gent no prengués mal. Llavors jo, bueno, vaig intentar-ho, però tan punt vaig posar a la porta, bueno, em van arrollar i ja no vaig poder ni pràcticament dir res. Llavors, bueno, va acabar com va acabar, van estar una estona allí, en el que és a la plaça de a la plaça Pere el Tàrrego, van haver moments molt tensos perquè hi havia molta policia, la gent estava molt enfadada, no volia que s'emportessin les urnes amb les paperetes, però bueno, finalment se'ls van emportar. Llavors, clar, com a col·lectiu de bombers, doncs era això, estàvem allí de manera visible amb el que podíem. En algunes escoles hi havia un, en algunes escoles hi havia dos bombers, en algunes escoles no hi havia ningú. De fet, a la tarda jo em vaig desplaçar a un altre col·legi electoral per donar un cop de mà si necessitàvem. I doncs era una mica això, que a vegades com a bombers sí que som visibles, però no tenim les eines ni la capacitat de poder fer gran cosa. I és el que realment ens va saber greu. Perquè sí que us he de comentar que després, a posteriori, els dies passats del 1 d'octubre, clar, venia la gent i anava pel carrer i me'l reconeixien i, ostres, tu ets bomber, t'abraçaven i, bueno, notaves que... Encara a vegades m'emociono, perquè notes que el petit paper que vas fer, perquè va ser pràcticament res, no vaig fer res, jo crec que la gent se sentia com a recolzada, se sentia protegida de veure algú que, bueno, anava mig vestit de bomber i donar... Bueno, eres la persona de referència, perquè quan la gent diu, ostres, la policia són els que m'han de protegir, en aquest cas la policia eren els que et venien i venien a fotre't canya. I l'única persona o l'únic col·lectiu que pensaven, ostres, són aquests els que m'han d'ajudar, doncs érem els bombers. I llavors, també de fet aquí va haver una mica el col·lectiu de bombers que el dia 3, quan van fer la manifestació, dels fets que van ocórrer l'1 d'octubre, jo diria que és l'última, la darrera ocasió on els bombers ens mostrem com a tal. Normalment nosaltres anem vestits perquè se'ns vegi visiblement amb un cas de color groc, que és el cas que utilitzem quan anem a focs forestals, i una jaqueta de color taronja, que és un cas de pluja, que són molt visibles, no? Li diem una jaqueta d'alta visibilitat. Aquell dia ens la vam posar i vam rebre moltes mostres de suport i d'agraïment per part de la població. I llavors també ens va fer cosa que quedéssim en un pla molt privilegiat, quan realment hi ha molts col·lectius que estan per la causa i quedaven com en segon terme. Llavors aquell dia ens vam anar vestits com a bomber, vam rebre molts de suport, molts aplaudiments, però a partir d'aquell dia, crec que amb molt bon encert, ens han posat en un segon pla, perquè som un col·lectiu com qualsevol altre, i llavors quan anem a manifestacions o quan anem a esdeveniments on es preveu que encara podem ser útils, nosaltres no anem vestits com a tal, ho tenim guardat a la motxilla, ens trobem, vull dir, sempre via grups de WhatsApp i Telegram ens passem la informació, diguem, el del lloc ens trobem, doncs anem allí. Llavors, si no hi ha aldarulls, nosaltres no traiem els nostres elements de visibilitat i bueno, fem com qualsevol altre. Bueno, doncs una mica era això com jo a nivell personal i individual vaig veure el fet de l'octubre, que realment em van marcar molt. Jo crec, bueno, vaig estar uns quants dies, com suposo molta gent, una mica així trasbalsat, perquè, bueno, crec que ha arribat un moment que ja no et sorprèn, no?, l'estat, el que pot arribar a fer, però aquells dies encara no estàvem preparats psicològicament de tot el que som capaços i, bueno, ens va afectar, a mi a nivell individual va afectar. Llavors, com a bombers, doncs, bueno, anem fent a nivell de col·lectiu, tot i que a nivell del que és la casa, com a administració, no tenim, vull dir, no està regulat de cap manera. No sé si és com els altres col·lectius funcionen. Doncs una miqueta això és el que jo, bueno, us he explicat. No sé si era el que s'esperava o... I tant! Bueno, moltes gràcies a tots. Si algú té alguna pregunta i que la no em ve al cap de com va anar aquell dia, doncs estic encantat de respondre. Bueno, em comenten que després, quan fem el partit. Vinga, moltes gràcies a tots. Gràcies.
gent. Gràcies per aquestes paraules i per la teva visió. Aleshores, també, el cos de bombers se'ls ha d'agrair. Deia, ja m'heu demostrat ara vosaltres, gràcies al Sergi per haver vingut aquí, per haver-nos explicat la seva visió del dia 1 en pròpia carn i en pròpia personalitat. Gràcies al cos de bombers per lo que fan dintre de la societat i gràcies als bombers per la independència perquè estan al costat nostre.